Després de 20 anys, torna l'Axambusto. Porta ben oberta si és el que tu vols. Tu ets la llum, tu ets el camí, tu ets la fi del meu destí. Des del Festival Terramar de Sitges, la banda fa un repàs als temes més emblemàtics que han marcat a vàries generacions. No conjuguen altres temps que els ja faré el que no vaig fer. Doncs avui o potser demà seré qui ho seré per allà. Seré un tros de l'univers que no nota el pas del temps. Dissabte a la nit en concert, a la teva televisió local i a la xarxa Més. Pensant el que arribarà.